que sabe coser y con tanto que sabe por el centro. Y me ha hecho unos pantalones con la bragueta para atrás. Más adelante, que somos actores. Actores de primera. ¿Sí, lo conoces? Bueno, no lo conozco. Unes cares conegudes, me n'alegro que hagueu repetit l'experiència, per tots nosaltres és un gran honor també. I un plaer que aquest matí sigueu aquí, un matí molt fred, això s'escolta. Bé, us explico, us hi trobeu a l'edifici dels mitjans de comunicació, des de fa un temps aquest edifici té per nom Francesc Casbas, és en homenatge a un company nostre que malauradament ja no hi és entre nosaltres i l'Ajuntament va aprovar posar-li aquest nom en aquest edifici. Des d'aquestes instal·lacions es van inaugurar l'any 2000 i el que venim fent, acollim la infraestructura bàsica de la televisió de l'Hospitalet, que va néixer aquest any, l'any 2000, també la redacció del diari de l'Hospitalet, que imagino que el coneixeu perquè el bustiem a totes les cases de la ciutat, el portal d'internet de notícies de l'Hospitalet, que es diu lhdigital.cat. Ara després preguntaré quanta gent té accés a internet i sou usuaris d'aquest portal. I la ràdio en el seu dia també estaven físicament en aquest edifici, tot i que com sabeu és un servei que s'ha suprimit i ara fem petits tastets també de continguts radiofònics, però no tant per antena FM. Bé, la televisió, com us podeu imaginar, tenim un plató, que ara el veureu, i hi ha molta infraestructura. Avui és un dia complicat perquè gran part de l'equip de tècnics són fora preparant un evento que tenim aquest vespre. I el que fem sobretot és un informatiu diàriament a la tarda, s'estrena a les 7:30 de la tarda, i després diferents espais més temàtics de l'àmbit de l'esport els dilluns, de cultura els dijous i altre tipus de reportatges que al llarg de tota la setmana en diferents franges horàries es van reemetent. El portal de notícies doncs, és la nostra principal pantalla o l'aparador on podeu estar al cas de l'actualitat de la ciutat, on s'actualitza diàriament els continguts i sense finalització, per entendre'ns, i allà doncs, hi trobareu tot vosaltres mateixos. Aquesta informació que farem d'aquí una estona referent a la visita vostra la hi podeu trobar tant a la televisió aquesta tarda com al portal de notícies. I a més tenim una aplicació mòbil que us podeu descarregar tots en aquests dispositius que avui dia ja portem a la mà, on a més és molt més fàcil i molt més còmode accedir tant al portal d'internet com als continguts que fem des de la televisió. En tot cas, la meva companya la Núria, que ja coordina la secció del digital, i jo us acompanyarem a fer una visita a les instal·lacions així com podem, perquè som molts i ens haurem de repartir, com diu el Jordi, en 3 grups o 4 grups, i si teniu alguna pregunta doncs estem oberts a poder-vos-la respondre, d'acord?
Molt bé, molt bé. Gràcies. Els primers 30, oi? ¿Yo qué le he hecho? Ya está. Ahora la fe, ¿vale? Desde aquí, ahí, la ve. Ya tiene. Vale, se aguante una miqueta, d'acord? Igual que també que tira una miqueta junts a l'esquena. Vale, perfecte. Agafem el braç dret i el portem cap aquí. Vale? Una miqueta, d'acord? Molt bé. Canviem de braç. Vale, aguantem una miqueta. Vale, aguantem braços una miqueta enrere, suau. Vale, una miqueta al davant, sense parar ningú. Vale, ens separem una mica. Vale, no vale aprovechar para pegarle un tortazo al compañero. Molt bé. Vale, agafem mans a la cintura i girem una miqueta.